Aquest curs està disponible també en anglès per als teclats americà i britànic, francès per al teclat de França, castellà per als teclats espanyol i llatinoamericà, i italià per al teclat d'Itàlia. Trobaràs els enllaços baix en la descripció. En l'exercici d'aquesta lliçó anem a practicar l'escriptura de paraules que contenen el dígraf Q-U. Com sempre, comencem exercitant els dits implicats, el menudell esquerre i l'índex dret. Premem les tecles amb decisió, perquè aquests moviments queden ben gravats en la nostra memòria muscular. I així, quan fem l'exercici, no dubtarem i cometrem menys errors. Ara llegim el text proposat i comprovem que recordem la posició de totes les lletres. Quadre, que, quedar, kefir, liquiditat, quiet, quist, quilla, quota. Adoptem la postura corporal correcta abans de començar l'exercici. Col·loquem les mans perfectament sobre el teclat i comencem. D, R. Per afavorir la concentració, repetim mentalment, o millor en veu alta si és possible, cada tecla. Espai. Q, U, E, D, A, R. Espai. Q, U, E, F. I, R, espai, L, I, Q, U, I, D, I, T, A, T, espai, Q, U, I, E, T, espai, Q, U, I, S, T, espai, Q, U, I, L, L, A, espai, Q, U, O, T, A. En acabar, relaxa't. Descansa la vista mirant a la llunyania uns instants, respira profundament i analitza el resultat. Si t'està agradant el curs, no has d'oblidar donar-li un like. Si vols donar suport a la continuïtat del curs, envia'ns un supergràcies. Si ja ho has fet, moltíssimes gràcies. Fes també un favor a la gent que encara no s'aclareix bé amb el teclat compartint el vídeo a les teves xarxes socials. Si vas a començar el curs o ja l'has començat, aparta la teva timidesa de banda i afegeix tu també el teu comentari. Conta'ns les teves impressions, les teves expectatives, la teva experiència fins al moment. Estàs content amb els teus progressos? Estàs satisfet amb els teus resultats? Quines tecles se te resisteixen? Quin és el teu objectiu? Vols només aprendre a escriure sense mirar el teclat o pretens liderar el rànquing de velocitat? Has trobat un error o alguna cosa que no funciona? Tens un dubte, una queixa, un suggeriment? No ho dubtis i expressa't lliurement sense preocupar-te per les faltes d'ortografia.
tampoc per les faltes mecanogràfiques que encara estàs aprenent. Ja has acabat el curs? Com t'ha anat? Quina velocitat has aconseguit? Ja tens el teu diploma? Vinga, conta'ns, comparteix la teva experiència. A què estàs esperant? Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.